us vull felicitar a tots i cadascú de vosaltres pel bé que heu fet. Un fort aplaudiment. Un fortíssim aplaudiment per a la senyoreta Cristina, especialista de música. Vosaltres sabeu que al llarg del curs hem participat en molts de concursos i hi ha hagut finalistes aquí a l'Escola Marcial. Un dels concursos als quals hem participat són els Jocs Florals, que sí que ha participat tota la primària d'aquí a l'escola. L'alumnat de segon, l'alumnat de la classe de la senyoreta Anna Roig, va quedar finalista a la fase territorial en la seva modalitat de conte audiovisual. Per això ells, 3 alumnes, van anar a Tortosa en representació de tota la classe i els van donar un diploma que avui la seva tutora Anna els entregarà individualment. Per tant, la classe de segon surt aquí fora i els farem entrega del diploma i un petit detall de l'Escola Marcial. També van llaure finalistes per classe que seran els que diré a continuació. La secretària d'aquesta escola tindrà l'honor de donar-los el diploma i els detallets. La finalista de la classe de primer va ser Eva. Un fort aplaudiment per a ella. Dels concursos als quals va participar tot l'alumnat de sisè i participem cada any és el concurs de la Mancomunitat de la Taula del Senyor. Aquest concurs tracta de fer una redacció aquest any sobre el tema dels oficis tradicionals al territori del Senyor. El guanyador d'aquest concurs va ser Aleix. Un viatge va visitar la Senya amb els barberans i Delta i va acompanyar el seu tutor. Aquest va ser el seu premi. Però nosaltres, des de l'Escola Marcial, per la qualitat de les redaccions que vam presentar, volem premiar a tot l'alumnat de sisè que va participar. Per tant, tot l'alumnat aquí fora, si estan amables, el seu tutor es farà entrega d'un detallet del seu tutor de redacció. Un fort aplaudiment per a ell. L'alumnat de cicle mitjà va participar al concurs Sant Bori. L'objectiu és estimular els xiquets a que tinguin ganes d'escriure en llengua catalana a les escoles. Llavors, aquí també van llaure 3 xiquets finalistes. La seva tutora,
en el camió us fan entrega també d'un petit detall. Voleu saber qui són els finalistes? Sí que ho voleu saber? Los finalistes són Pol, Nayade i Sara. Se nota que són els alumnes més grans de l'escola. Van participar també en un concurs de poesia en Piscina. Que vau participar en un concurs de poesia i què vau fer? Vau fer caligrames superxulos. Sí? Us recordeu dels caligrames? Que cada xiquet vau fer un caligrama? Doncs també hi ha 3 finalistes aquí a l'Escola Martel d'aquest concurs, que són David, Aime i Victòria. Un quart aplaudiment. El premi la senyorita Laura de P3 i P4. Un quart aplaudiment per a mi. Us animem a tots els finalistes i els que no heu estat finalistes a que continueu escrivint, ja sigui en prosa o ja sigui en vers. Sí? I per últim, també hem participat en un concurs molt tradicional que és el concurs de dibuix de la terra mediterrània. Vosaltres ja sabeu que Kilian, el primer, va quedar finalista i Víctor va quedar guanyador. El seu dibuix estarà a la contraportada de la revista de la SER. Però, Víctor, tornem. Quan recordeu, no?, del dia de la trobada en els premis. Però també volem premiar els finalistes per classe. Que són Lluc de P3, un prou aplaudiment. Víctor Torné, de la classe de P5. De la clase de primer, Ia de la clase de segon, Sara de cicle mitjà i Marina de cicle superior.